L'Auditori de Vilaseca es vestirà de gala aquest diumenge per acollir per primera vegada la semifinal dels prestigiosos Premis Gastronòmics Josep Lladonosa, que otorga l'Ajuntament de les Borges Blanques en honor al reconegut cuiner alguairenc. 5 estudiants de cicles de cuina s'enfrontaran per aconseguir una plaça a la final, que tindrà lloc el 7 de maig al municipi lleidatà. Les semifinals compten amb un únic concursant del territori, Víctor Romero, de l'Escola Superior d'Hostaleria de Cambrils. La competició estarà oberta a visitants i comptarà amb grans cuiners al jurat com els germans Torres o el xef del Deliranto, Pep Moreno. Aquest tipus d'esdeveniments no només aporten al territori, sinó que a més doncs, permeten posar Vilaseca al mapa dintre de les línies estratègiques del que seria la gastronomia. I també enfortir no, els llaços doncs, de quilòmetres de proximitat i posar en valor tota aquesta riquesa gastronòmica que tenim a la nostra destinació.